Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, Caixa Ontinyent ha renegociat als últims 3 anys 250 hipoteques, el que possiblement ha evitat desnonaments. I precisament l'Ajuntament de la Font de la Figuera ha ajudat a evitar que 2 famílies de la localitat es quedaren sense casa. Caixa Ontinyent ha renegociat en els últims 3 anys al voltant de 250 hipoteques, encara que la majoria dels acords entre l'entitat bancària i els seus clients s'han donat durant el darrer any, el més difícil d'esta crisi econòmica que afecta a tota Espanya. En l'actualitat, Caixa Ontinyent té 2,4 milions d'euros destinats al finançament de vivendes particulars, que en un 20% corresponen a pisos socials i la resta a vivendes lliures. Els primers solen hipotecar-se per 90.000 euros a un interès del 2,93%, mentre que les segones estan al voltant dels 115.000 euros i a un interès mitjà del 3,66%. El grau de morositat arriba ja al 3,5%. Caixa Ontinyent té més de 700 milions de pessetes concedits en crèdit a la clientela. D'ells, 400 aproximadament són per finançar la compra de vivendes de particulars. D'ells, impagos, més que impagos, situacions de dificultat per pagar, aproximadament tenim un 3,5% d'aixòs. Estaríem parlant de cada 100 persones, entre 3, no arriba a 4 persones tenen problemes per pagar. El que estem notant és que la gent sacrifica el que siga antes de deixar de pagar la hipoteca. Això sí que ho fa. Per tant, quan es troba en una situació de dificultat de pagar, n'hi ha que veure aquestes situacions perquè són mereixedores d'una atenció especial. Són persones que han estat pagant fins que ja no han pogut més. Per fer front a aquesta situació tan crítica, Caixa Ontinyent s'ha adherit a un acord entre 32 entitats bancàries d'Espanya per tal de facilitar vivendes fruit de desnonaments a les famílies més necessitades, imposant un lloguer que anirà des dels 150 als 400 euros, depenent de cada cas. Avui les nostres càmeres han visitat una d'eixes vivendes en Ontinyent i hem sabut que en total l'entitat de la Vall facilitarà 14 pisos. Proporcionalment són l'entitat financera que més vivendes aporta. Com a exemple, per exemple, l'entitat financera que quantitativament més aporta és Bankia, en 1.000 vivendes en tota Espanya. Si considerem que Bankia és 300 vegades més gran que Caixa Ontinyent, proporcionalment Caixa Ontinyent li tocaria en 3-4 vivendes, n'aportem 14. Són 7 en la Vall d'Albaida i hi ha 3-7 en les comarques de la Safor, la Costera i l'Alcoià. De moment, aquest conveni encara té moltes llacunes perquè encara està per perfilar. N'hi ha discrepàncies entre les entitats, unes dient que les volien per atendre casos de clients de cada una, altres pensaven que tenia que estar obert a tots. En aquest moment està parlant-se. És possible que cada caixa, cada entitat reserve les vivendes per casos de la seva clientela. Tot i així, hi ha entitats com Caixa Ontinyent que no han arribat a deixar sense vivenda als seus clients. Per aquest motiu està negociant-se la possibilitat de que beneficien a famílies que hagin quedat al carrer per impagament d'altres entitats bancàries.